Bé, sí, molt bé. Una cosa, Krillin. Sí? Si vols que et faça classes i que t'entrene, m'has de portar una xica. Tu ja saps què vull dir. T'imagines quina classe de xica m'agrada a mi, veritat? M'equivoco? En eixe cas, tanquem el tracte, d'acord? Moltes gràcies, mestre. Ara, vés amb Goku en el núvol supersònic i porta-me-la immediatament! En el núvol? Vinga, afanya, Krilin. Podré assentar-me en un núvol? És molt còmode. Molt bé. Ui! Però què deu haver passat perquè ha caigut? Un només es pot assentar en el núvol quan té el cor pur. Això vol dir que has vingut a estudiar així amb males idees. No, l'únic que passa és que vull ser més fort per agradar a les xiques, res més. Ja està, això són males idees. Oh, per favor, passa'm lliçons, així té això, ho he portat per a vostè, agarreu. Vinga, este és molt bonic, segur que li agrada, i este també, i este. M'agrada molt bé. Krillin també ha anat a l'illa per estudiar. Però què els passarà als dos xics?